posa sucre, farina, oli, sal. I això què és? Ja... Llevadura. Llevadura. Anem a posar la farina. Vinga, mig quilo, bona. Vale, va. Tira. Ok. Tira la tota, home. Tiene foc. On? Ah, vinga. I se pudirà. Vale, ja està bé. Cuidado. Ara poso 6 grams de sal. Més gruixut, més gran. Agafa'n més. Va, més. Va, la meitat d'aquesta. Vale, prou. Prou. 8 grams de sucre. Vale, està bé, està bé. Vale, tenim la farina, el sucre, la sal, aquí tenim l'aigua amb l'oli i aquí tenim el llevat pesat. 8 grams de llevat, 265 d'aigua i 30 d'oli. Farem una part amb la màquina, o amassadora, i una altra massa la farem a mà. I aviam quina queda més bé, vale? Vinga. Espera que això no, primer farem la de mà, perquè si no la... Que estaves gravant. No, la mà dintre, anem remenant això, el sucre, la llevadura, i anem fent baixar la farina a poc a poc. A poc a poc, a poc a poc. Ara vés fent baixar la farina, així. De les vores i la vas remenant. Anem remenant aquesta farina. No et surtis, no et surtis. Ves remenant, ves remenant. No, no, la del mig. Va. Va, remena. No passa res. Segueix remenant. Dóna-li voltes, dóna-li voltes. La massa de la màquina ja la tenim. La col·legem una miqueta i la deixem 10 minuts aquí sobre. Vale, seguim amb aquesta. Ona, vols amassar una mica? Vinga, va. Ara gira-la així i així, i anem donant-li voltes, va. Ei, estàs enfadada amb algú? No, se'n donen el cop. Però no el cop, però anem-la així, veus? Papa! Què et penses, que és el coronavirus i el vols matar? I així.
Se va, gràcies. Que guai! No creguis. Vale. Acabem d'amassar, que estigui la massa llisa. Bolegem. I la deixem aquí reposar també amb l'altra. Aquesta és la que hem fet a màquina i aquesta l'hem fet a mà. Molt bé. Vale. Ara anem a pesar boles de 150 grams, més o menys. I farem una bola i ho embolicarem amb film i ho guardarem al congelador. Només en guardarem dues, que són les que necessitem avui. I les altres les congelem i les anem traient a mesura que necessitem. D'un quilo de farina, més o menys, ens sortiran això, unes 8 pizzas o així. Vale, donem voltes i les deixem aquí sobre. Molt bé, Estel. Té una altra. Molt bé, Ona. Aquesta. Què estic fent? A veure, talla. Ja està, papa. Estirem la massa, l'hem deixat reposar 10 minuts, anem-li donant la volta, que vagi agafant farina. Vinga, apreta fort. Molt bé, Estel. Gira-la. Estirar, que quedi ben fineta. Bé, Estel? Sí. No te serà? No, no. Molt bé, Estela. Vale, que hem de posar el tomàquet. Quines verdures hem preparat per la pizza avui? Quina és aquesta? Es... Escalxofa. Això què és? Ceba. Ceba. I això se diu? Car. Carassó. Què se diu? Albergínia. Albergínia. Què més? Bolets. Bolets? Quins bolets? Bolets... No sé. Xapinyons. Xapinyons, que són aquí. Papa, i això què és? Menta. I això petitet? No. Ai. Va, anem posant? Mira, jo tinc aquí. Vale, vés posant els xampinyons, tu. Estel, el carbassó. El carbassó, aquí tot. Una miqueta de menta. Menta del jardí. Vale, xampinyons i ja està. Ara per acabar hi posem bledes, que fonen molt i li donen molt bon gust i a mi m'agraden molt. I és la pizza que fem normalment de verdures a casa. Vale, posem un raig d'oli. I després una mica de sal. Bona, cuidado. I pebre. I ja podem anar-la a posar al forn. Anem a posar-la al forn. El formatge jo l'hi poso després, que es fongui i no quedi tan cuit. La tindrem a uns 220 graus durant 10 minuts. És important que mirem que la part de sota quedi ben torradet.
Preparem ja la segona pizza. Sense cremar-nos, que aquest forn és una mica pallo. Posem una mica d'oli. Sal, pebre. I aquí tenim una selecció de formatges. A mi m'agrada posar-li al final perquè el formatge es fon i no es crema.